Nosaltres som el grup de treball en defensa de la sanitat pública i el constituïm a la secció sindical de CGT a Joan 23 i a Santa Tecla, a CATAC, a la CUP de Tarragona, Revolta Global i diverses persones a títol individual, algunes de les quals pertanyen a altres organitzacions i sindicats i d'altres doncs, no estan enquadrades en cap altra organització. Primer de tot, presento, soc Laia Estrada, de Tarragona, a la meva dreta hi ha la Conxi Tetera, membre de la secció sindical de CGT al 23. A la meva esquerra hi ha el Teo Mayayo, que és un treballador de la salut pública, i la Gemma Ortega de CATAC. Aquest grup de treball, explicar-vos primer de tot que és un espai de trobada que surt a partir de la campanya que va impulsar la CUP de Tarragona, Expedient X, expedient de l'Institut Català de la Salut, parodiant aquella sèrie de CATAC que va fer paranormals, justament perquè va triar aquest nom per denunciar els fets paranormals que considerem que estan tenint lloc a la sanitat pública quan s'està retallant, quan s'estan tractant plantes a diferents hospitals, sense que hi trobem una justificació donat les nostres esperes, donat a tot el personal sanitari amb el que podríem comptar. I bé, resulta que ens trobem en un moment dramàtic per la sanitat pública, en el que amb l'excusa de la crisi del deute doncs estan aplicant tota una sèrie de retallades que s'han estat coent des de molt abans que es notés la crisi a 2008, però que avui aquestes retallades troben el seu punt àlgid. I pensem que bé, que aquesta retallada justament el que amaguen és un procés pervers de privatització de la sanitat pública per convertir-la en un negoci. I aquest fet s'evidencia amb el fenomen de les portes giratòries, a partir del qual persones destacades de la patronal sanitària, de la sanitat privada, avui es troben dins dels organismes públics de la sanitat, com és el cas de l'Ui. I no només ho veiem, aquest procés de privatització de la sanitat en les portes giratòries, sinó en la simultaneïtat de càrrecs, com és el cas, per exemple, del senyor Atzerà, director de la xarxa social i sanitària de Santa Tecla, que casualment també forma part del Consell d'Administració de GIPS, que és una externalització de la sanitat, i per tant de titularitat pública per de gestió privada. Així doncs, davant d'aquesta situació que comento de desmantellament brutal de la sanitat pública, les diferents organitzacions que composem el grup de treball decidim que és imprescindible trobar-nos per poder sumar forces, no només per defensar la sanitat pública tal com la tenia, sinó per reivindicar una millora d'aquesta. És a dir, no només el que volem és defensar la sanitat pública perquè aquesta no es privatitzi, sinó que volem una millora de la sanitat pública, universal, de qualitat. Avui, concretament, teníem prevista una reunió amb el senyor Mercader perquè el que vam decidir al grup de treball va ser que l'objectiu que ens marcàvem era el de reivindicar que GIPS, que com he comentat és la titularitat pública per a la gestió privada, s'integrés dins de l'ICS, com ha passat a Lleida i a Girona, amb la GSS, que és gestió de serveis sanitaris, i IAS, que són les sigles de Girona, que signifiquen Institut d'Assistència Sanitària, i que aquests sí que es van integrar dins de l'ICS. Llavors, no entenem per què aquí a Tarragona, a la província de Tarragona, això no havia passat. Casualment ens trobem que a Tarragona tenim la xarxa Santa Tecla, i d'altra banda, dins del camp també hi ha el que és CGS. Aleshores ens vam proposar com a primer objectiu denunciar públicament que hi havia interessos privats dins de la sanitat pública que es materialitzaven a través del senyor Mercader, justament, que és el delegat territorial de CatSalut, i que és una persona vinculada a la xarxa Santa Tecla, perquè havia estat un treballador de la xarxa Santa Tecla. I a més, amb això que denunciàvem de la figura de l'Atzerà, director de la xarxa Santa Tecla,
en aquest Consell d'Administració de GIPS. Aleshores, després la Gemma explicarà què és el que volíem en aquesta reunió. Doncs jo vull explicar la realitat de l'Hospital Joan 23. Us podeu passar els negres, per favor? Sí. Jo vull explicar la realitat de l'Hospital Joan 23, l'hospital de referència de la província de Tarragona. La reducció en el pressupost de l'any 2012 és d'un 14%. Enguany es preveu un 5% més de retallada adicional d'aquest pressupost. La dotació estructural de llits era de 393 llits actualment i en 123 llits tancats. Això vol dir que tenim una ocupació actualment d'un 67% i que al juliol la previsió és que el 50% de l'hospital en llits estigui tancat. Venim denunciant habitualment l'hospitalització d'adults a pediatria i hospitalització de pacients d'altres especialitats a l'àrea de maternitat com a conseqüència del tancament indiscriminat de llits. I demanem, des de fa més d'un any, l'obertura de l'hemodinàmica cardíaca les 24 hores al dia i els 365 dies de l'any. La disminució de les primeres visites del període del 2012 al 2010 ha estat de 7.500 visites. En proves diagnòstiques s'han deixat de fer 4.766 i les visites a urgències s'han disminuït en 8.592. A conseqüència de tot això, hi ha una precarització laboral del personal i una pèrdua de personal d'un 15% de la plantilla, el que provoca una deficiència i col·lapse als serveis d'urgències i amb altres serveis de l'hospital, degut al nombre de pacients que estan a l'espera de poder ser ingressats, amb una mitjana de 15 pacients al dia, arribant-se fins als 24 pacients per ingressar la setmana passada. L'Hospital Joan 23 necessita els llits del sociosanitari dels llits a la dotació pressupostària adient pel seu funcionament. I considerem que amb aquestes mides s'està posant en risc la qualitat assistencial i la seguretat dels pacients, exigint l'immediata obertura dels llits, quiròfans i serveis assistencials de l'hospital en la dotació econòmica i humana necessària per la adequada atenció als pacients de la nostra zona de baix. Bé, jo us explicaré el fet que haguéssim demanat visita amb el senyor Mercader, delegat de Salut. El delegat de Salut aquí a la província de Tarragona és el màxim responsable de l'aprovació dels pressupostos. Llavors, com a grup que reivindiquem una salut pública de qualitat en el que seria la província de Tarragona, vam entendre que havíem de demanar una reunió amb el senyor Mercader, que no deixa de ser el representant de nosaltres com a poble. La reunió la vam demanar fa més de 15 dies, a mitjans de maig, aquí de la comunitat de Lloc, i se'ns va donar hora per avui a les 9 del matí. Curiosament, divendres, devien ser quarts d'11 o les 11, la secretària ens va trucar per anul·lar la reunió. La qüestió, sense donar-nos una altra cita, la qüestió era que tenia una altra reunió a Barcelona. Evidentment, se n'havia enterat que fèiem una concentració, que els ciutadans de Tarragona venien a reclamar el que és seu i, com sempre, amaguen el cap davant de l'ala davant de fets irregulars com els que estan fent. Bàsicament, la nostra pretensió era, a part d'intentar que GIPS passés a formar part de l'estructura pública de l'ICS, volíem reivindicar que tornés a obrir tots els centres d'urgències de la ciutat i dels voltants de la ciutat, perquè aquests centres atenien més de 20.000 urgències. Aquestes urgències que haurien de desembocar totes al Joan 23, degut al col·lapse, acaben anant, que és el que pretenen, a les mútues, a les diverses mútues que hi ha aquí a Tarragona, a la Santa Tecla i a l'Hospital de Sant Joan i a l'Hospital de Vendrell.
Llavors, la nostra reivindicació era que el pressupost que és públic que reverteixi en tot el que és un sistema públic, que és el que pensem que ha de tenir Tarragona. Entenem que l'interlocutor de del mercader no és el poble de Tarragona, ni la població de la província de Tarragona, sinó que és l'Atzerà i el Consorci Sanitari de Catalunya. Davant això vam entendre que com a grup tenim que anar a reivindicar i recordar-los que això són pressupostos públics, diners públics, que han de revertir en tota la població de Tarragona. I penso que no hi hauria res més. Sí. Bé, per l'altra part, és els punts que volíem proposar-li i al doctor Mercader, màxima autoritat a les terres sanitàries de Tarragona. Llavors, ja que no té l'oportunitat d'escoltar-nos, ho farem als medis i ho farem a tots els companys que s'han de seguir. Moltes gràcies. El primer punt era, quina és la memòria i el finançament de les terres de Tarragona del 2012? Ja que són uns diners públics, hem de saber com es distribueix aquesta memòria. Com es justifiquen les retallades pressupostàries dels diferents centres sanitaris? Com es justifiquen que s'hagin tancat les urgències de diferents centres sanitaris? Per què s'està desmantellant la sanitat pública, Joan 23, i s'estan donant diners a la sanitat privada, Santa Tecla, quan aquesta està endeutada actualment? Transparència del finançament del holding Santa Tecla. Desconeixem la situació econòmica que el holding es troba, però sí que coneixem que l'Hospital Santa Tecla està en deute, una gran deute, i l'estem finançant amb diners públics. Quina és la situació actual de les llistes d'espera? En quins serveis i quina demora tenen? Perquè les llistes que estan donant no corresponen a la realitat. Per què es deriven pacients de Tarragona a l'Hospital Pius Hospital? Quan Joan 23 té els quiròfons tancats i estan bloquejant els serveis d'urgències. Quan a nivell de planificació sanitària es coneix que el 80% dels ingressos d'un hospital entren per urgències. Estan derivant tots els malalts d'urgències a un altre hospital, desmantellant la pública. Quina serà la nova organització territorial reconeguda al Parlament la setmana passada? Reorganització assistencial territorial. La volem conèixer i per què? Qui la fa? Si la fa el departament internament o la fa un grup extern contractat? Perquè ja estem farts que els diners públics se'n baixin tots els contractes. Què s'ha fet? Què tenim del nou hospital previst a Tarragona? Com se financiarà? De qui serà? I com quedaran els hospitals Santa Tecla i l'Hospital Joan 23 de Tarragona? Quina és la distribució del mapa d'ambulàncies? El pit de la qüestió del servei d'urgències en aquests moments. Com es justifica que les ambulàncies es concentrin a l'Hospital de Santa Tecla? És cert que no es modificarà la partida pressupostària al sociosanitari del Francolí? Per què? Quan fa falta? Perquè hi ha 5 llits del sociosanitari del Francolí que estan ocupats per gent de pagament, privats. Serveis públics amb assistència privada. On van aquests diners? Es comptabilitzen? Per què GIPS no ha passat a formar part de l'ICS, com va passar a Lleida i Girona? Balanç econòmic de l'experiència a l'Argentina, del holding Santa Tecla. Volem saber què van anar a fer a l'Argentina, si van guanyar diners o els van perdre, i per què en van sortir d'Argentina. Volem conèixer les transparències de tot el holding de la Tecla, ja que es financia amb diners públics. Les reivindicacions que li fem al doctor Mercader, com delegat territorial, són: volem que Joan 23 funcioni al 100%, tota la seva activitat, proves, consultes i quiròfans. Volem el servei d'hemodiàlisis que funcioni 24 hores, 365 dies a l'any. Volem que totes les externalitzacions de titularitat pública i gestió privada, GIPS i ICO, passin a formar part de l'ICS, com abans ho eren. Que no muntin empreses fantasmes per derivar els diners públics. I si no, que passin comptes. Demanem l'obertura de tots els punts d'atenció continuada. I res més. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima.